Són els primers entrenaments en un camp en condicions després de 5 anys de lluita. Les noves instal·lacions de la Unió Esportiva de Sant Genís Penitents es troben ara al carrer de Natzaret. Han guanyat en ubicació, però especialment en el fet que ara poden jugar i entrenar al mateix lloc. El president de l'entitat recorda que han estat 3 anys sense poder fer-ho. El no estar en un mismo sitio, tienes que desplazarte siempre, para arriba, para abajo, un poco de descontrol en toda la gente. Y bueno, y luego, lógicamente, el coste, porque tienes que pagar un alquiler en una instalación que no es la tuya. Y bueno, depende de lo que de los horarios de ellos, es un poco más complicado. Ara tenen 150 jugadors, però esperen arribar als 200 de cara a la temporada vinent. Han rebut més de 30 noves sol·licituds de nois i noies que volen jugar al club en les dues darreres setmanes. Esta instalación, claro, la gente, una instalación nueva, bueno, los precios más económicos prácticamente de Barcelona, pues bueno, aporte de muchos más jugadores a la entidad. L'únic aspecte negatiu que lamenten del Camp Nou és la limitació horària. L'Ajuntament els obliga a acabar a les 10 de la nit per la proximitat del camp amb els edificis de l'entorn. Esperen que amb el temps puguin allargar una mica, ja que és un horari massa just per als equips sèniors.